acompanyaré la taula. Sí. El Guillem vam decidir que la faríem conjuntament perquè, de fet, el trajecte de l'estratègia d'Arts en Salut coincideix amb l'arribada del Guillem de Faca a l'Institut Català de Salut i del doctor Argimon, també. Comencem aquest viatge creant aquestes iniciatives, detectant, fent un mapeig de l'Institut Català de Salut de què s'hi feia. Ben bé que el concepte no estava gens clar. Si encara ara ens costa definir, no?, les arts en salut i les arts i salut, imagineu-vos el 2018, que ens hi posàvem fins i tot les visites nadalenques dels Reis, vull dir que estàvem en un moment molt, molt incipient. Vam detectar projectes potents, com el de l'EMNAC i el de Vall d'Hebron, conjuntament, que demà es presenta l'assaig clínic de dones que havien patit estrès post-traumàtic i que es podrà... i que es va fer en les parets d'aquest museu. Aleshores, també, com ha dit ja la Sònia, no?, ens vam posar en contacte i vam començar a viatjar per Catalunya a fer créixer aquestes iniciatives, buscant, enredant a professionals sanitàries que veig avui com la Cristina amb el museu, a buscar objectius de salut, no?, a realment... Perdona. No? A ser copartíceps, no?, i a ser com una miqueta els creadors d'aquests matx, no?, entre cultura i salut. Notàvem, no?, que cada vegada que anàvem a fer un d'aquests projectes, no?, realment ja el fet de participar-hi ja era un benestar pels professionals que hi participàvem, ja fos del món de la cultura, ja fos del món de la salut, o nosaltres que pertanyíem... al món de la salut, ara el Guillem pertany al món de la cultura, però bueno, ja veieu que hi ha molta interrelació. I com m'ha explicat la Sònia, que ja us ha apuntat, arriba la pandèmia, teníem una jornada preciosa, muntada, participada, innovadora, amb moltes coses, i ens feia moltíssima il·lusió. Moltes de les companyes que continuen a Wilix se'n recordaran d'ella, perquè realment estàvem creant una cosa molt xula. I a febrer ja diem que això ho posposem, i la posposada ja va ser que no la vam fer, no? De fet, clar, ja no, el 2019, ara a 23 no podíem recuperar allò, no?, perquè hem crescut molt. Com hem crescut? Doncs, com deia la Sònia, es para absolutament tot, i quan baixa una mica la primera onada, que sabeu que n'hem tingut moltes, tothom demanava, hi havia tots els professionals que demanaven, no?, o companys que deien: la gent està molt fotuda, la gent necessita un acompanyament. I cada hospital, a l'Institut Català de la Salut, no sé si ho sabeu, faig un petit insert per les persones que són del món de la cultura, aglutinem el 80% de l'atenció primària i 8 hospitals de referència a Catalunya, doncs a Barcelona, Vall d'Hebron, Bellvitge, Can Ruti, i després tots els referents del Trueta de Girona, l'Arnau de Vilanova de Lleida, el Verge de la Cinta de Tortosa, el Joan 23, i després també l'Hospital de Viladecans. Aleshores, la gent que ens deia, diu, estan tenint un acompanyament, perquè evidentment els serveis de psiquiatria s'ocupaven molt de la seva gent, però què passa amb... Bueno, m'he saltat una mica de tot això, eh? Però què passa amb una població que podria ser com Vilafranca, no?, de 40.000 treballadors, aquesta l'he actualitzat perquè ara l'ICS té més de 50.000 treballadors, que els mateixos professionals sanitaris no acostumen a demanar ajuda, no els hi agrada. O sigui, jo me lo... ¿Cómo me lo hizo? No, s'ho en passen tot. Que tenen mal abast, doncs també hi ha un perill de l'automedicació, no? I aleshores, segons certs estudis, nosaltres vèiem que, i deien que davant d'un fet, d'un xoc, no?, els professionals sanitaris, entre un 75 i un 90%, havia tingut o patia estrès emocional després de la pandèmia. Nosaltres ho vèiem molt que era un doble estrès emocional, perquè tenien estrès emocional com a professional sanitari, tenien estrès professional com a persona. O sigui, tot l'estrès que qualsevol persona vam patir durant la pandèmia, li sumes aquesta responsabilitat de combatre un fet desconegut i de tenir realment la gent allà morint-se davant d'un virus que no coneixies. No? Això a la primera onada. Aleshores, això és maig, i diem, hem de fer alguna cosa, hem de fer alguna cosa. Comencem a pensar i diem, tenim els museus, que els museus estaven molt engrescats, de fet, teníem més gent que volia participar
que de la que podíem com assumir en un primer terme, perquè el que volíem era fer-ho amb les bases, no? O sigui, el que sí que ens havia ajudat el mapeig era el que nosaltres volem fer és una intervenció que tingui un objectiu de salut clar. Si no hi ha un objectiu de salut clar, si no ho coparticipem, i això també ho hem anat aprenent amb els mesos i amb els anys, ho hem d'acord participar entre els dos mons, el cultural i el de salut, i també amb les persones que després faran aquesta activitat, perquè si no, després el rebuig pot ser màxim, la frustració extrema. Per tant, vam pensar, bueno, no estem en un moment on la gent es pugui juntar, no estem en un moment, no? Hem perdut, no?, aquest hàbit, però sabem que la música havia acompanyat a molta gent durant la pandèmia, que la lectura, no?, que les arts havien estat un confort, no? Vam dir, doncs, què és el museu? Què volem que sigui el museu per nosaltres? Doncs volíem que la gent veiés els museus com uns entorns segurs, com uns entorns de qualitat, com uns entorns de calma. Per tant, vam fer aquest llibret que tinc aquí, que no, no sé si s'aguantarà, ja si no, faig el vídeo. Que és el quadernet de l'artista, que permet fer una activitat de forma individual, de forma autònoma i en 15 museus de tot el territori. Perquè jo ja us he explicat que l'ICS és Vilafranca, però en el fons és un Vilafranca repartit per tot el territori. I de la mateixa manera que a cada barri hi ha una biblioteca i hi ha un centre cívic, doncs també hi ha un CAP. Doncs 8 de cada 10 CAPs són de l'ICS. Per tant, volíem oferir, no volíem ser centralistes, barcelonites, i dir que vinguin tots a l'EMNAC, no? Si hi ha restriccions, si de fet, no? A l'estiu Lleida no podia sortir de Lleida. Doncs mira, Lleida fins i tot tenia dos museus on podien anar, no? Quins eren els objectius? Com ja hem dit, els repasso per si me n'he deixat algun. No? Sabem que el quadernet de l'artista no salvarà ningú de res, però què ofereix? Si nosaltres aconseguim que aquella persona vagi al museu i tingui una estona relaxada, una estona tranquil·la, una estona en pensar en l'ara i aquí. Ara estic aquí, ara em concentro en això, i aleshores permetia com una descoberta, no?, del museu. Feies una descoberta del museu i a partir, seguint els passos, t'anaven donant, el quadernet et dona com tota una sèrie d'activitats que tu pots fer o no fer. Com ho vam fer això? Vam trucar a la porta, al final vas als sospitosos habituals, no? Quan has de fer una cosa en un mes i mig, tampoc no tens molt de temps per buscar. Vam anar al servei de psiquiatria de Vall d'Hebron, on sempre, sempre, sempre ens obren les portes i s'ha de dir que locura uno, te la compren a la primera, i ens van ajudar en tota aquesta com creació d'activitats, no? Que recordem que les havíem de fer en un mes i mig perquè nosaltres volíem sortir abans de l'estiu. Ningú ens ho havia demanat, eh? Però nosaltres volíem sortir abans de l'estiu. Havia de sortir ràpid. No us, bueno, això és una miqueta com hi ha totes les activitats. Jo crec que no cal que entrem, no? Però sobretot eren activitats per tenir una estona tranquil·la, no? Què preteníem amb això? Primer preteníem aconseguir que la gent sortís del seu búnquer pandèmic, no?, i que descobrís, no?, descobrís el museu com un entorn i que agafés una estoneta per ell. Què li demanàvem? Que ens digués, sisplau, com estava al principi de l'activitat i al final de l'activitat. Si això havia estat una sensació agradable que l'havia ajudat a trobar-se millor. Aquí hi ha totes les escales que vam utilitzar, que també vam continuar amb que ens ajudaven des del Valle. Aquest és el fil de, com us he dit, el maig el comencem, el juny el presentem a mitjans i el juliol les llibretes estaven pràcticament a tots els museus, a vegades portades per nosaltres mateixos. Caixeta en mà, ens n'anem a Cerdanyola, caixeta en mà, ens n'anem a Esteridano. Cap problema, les vam portar totes. Aquí hi havia els requeriments dels centres participants, perquè el que també demanàvem als museus era, clar, això com es fa? Es fa en base a un recorregut on tu després tries una obra. I vam dir, doncs fem que els museus en posin 4 o 5, no?, i que puguin servir com d'inspiració. La busques, no?, has d'anar a veure on és. No? Aleshores, a primeres, quan tu arribaves a qualsevol museu, et donaven la fitxa, et donaven la llibreta, els més afortunats van tenir un boli i una tote bag. Després ja tot el tema ens va quedar amb la llibreta, no, se'ns van acabar els tote bags i els bolis. Aquí teniu els centres, i aquesta és la primera frase,
que et trobes al quadern d'artista. Aquest centre és un espai neutre i segur, pot ser el teu refugi. Passeja-t'hi amb calma, descobreix-lo, deixa enrere el que et preocupa quan has creuat la porta. Passeja't fins que t'hi sentis còmode. Després, busca i observa les diferents peces que et proposem en aquesta fitxa i tria'n una. Amb la teva selecció, segueix les indicacions del quadern que t'acabem d'entregar. Totes les imatges que veieu a la presentació són de museus participants en la iniciativa. Què vam marcar també per intentar-lo fer més accessible? Que fos gratuït, que fos anònim, sí que els demanaven que fessin l'avaluació, però a l'avaluació només els demanaven que responguessin si volien, després donar-nos el seu correu, que la majoria ho feien, per si tenien interès en futures accions d'Arts en Salut, o si volien, ho feien, però era totalment anònim, sense reserva, perquè al museu hi podies anar directament, i amb aquests 15 museus que permetien que hi hagués una distribució territorial. On ens trobem? Amb dades de juliol del 2020 fins a dades de desembre del 22, que ens ajuda a recollir-les la Janina, que no la veig, però que també li vull agrair tota la tasca que ha fet durant aquests 2 anys de formigueta de treballar en el projecte. Més de 2.000 professionals han passat per aquests museus. Ens direu, són pocs, són molts? Mireu, no tenim cap referència abans de si són molts o són pocs, però són 2.000 persones que s'han acostat i s'han emportat aquest quadern d'artista a casa. D'aquelles persones que han fet l'avaluació, 9 de cada 10 considera que ha estat beneficiós per al seu benestar emocional i 9 de cada 10 ho recomanaria a un company. No? Hem posat un parell de frases, no?, de gent que sempre deixes aquell camp obert, no?, les enquestes, que si no és obligatori la gent moltes vegades no fa, doncs alguna de les persones que ho van fer, doncs haver pogut desconnectar moltíssim i connectar-me amb una obra que ha sigut del meu gust. El text era més llarg i deia que no he triat una de les fitxes. Perfecte. O sigui, si n'has trobat una altra que t'ha agradat, perfecte. Diu, ha estat molt gratificant, moltes gràcies per cuidar-nos. I ara cap a on anem? No? Vull dir, com el Guillem ha explicat, no?, fins fa 6-7 mesos, ell era el director de comunicació i RCC, ell va venir aquí a l'EMNAC i jo també havia marxat al departament i ho vaig tornar a l'ICS, no? I una de les coses que ens havien quedat a mitges, no?, perquè després de la pandèmia va venir la segona onada i la tercera i la quarta i tots els canvis, tenim en marxa un disseny que ja has avançat, no?, en algun moment, un disseny d'una aplicació de Recuperart. Per què? Per què volem fer una aplicació? Volem fer una aplicació per arribar a tots els museus. Perquè realment, no? Si anem a criteris mediambientals, no?, a criteris d'accessibilitat, doncs creiem i creiem realment que és una bona oportunitat. Perquè us comentava, perquè molts museus tenen ganes d'entrar-hi, i dos, perquè obrir-ho a la ciutadania. Vull dir, el que també hem vist durant aquest temps és que molts professionals venien amb la seva família a fer-ho. O molts professionals ho feien en grup, que encara, o sigui, això no ho tenim avaluat, ho sabem per feeling o per report, no?, de museus que han dit, no, nosaltres els anem a buscar. Ah, vinga, Joan 23, qui vol venir? Cerdanyola, ¿cuándo me venís a hacer? No? Vull dir, hi ha hagut aquí tot un treball també d'anar recuperar, jo crec que ha anat evolucionant solet, no?, ha anat caminant, i ara també li hem de donar un nou impuls. No? Parlàvem l'altre dia, aquí tenim unes companyes del postgrau d'Arts en Salut, algunes d'elles són del món de la cultura, algunes són del món de la salut. L'ICS col·labora amb la Pompeu Fabra i amb l'ENNAC en un postgrau d'Arts en Salut, que és la primera edició que es fa, i una d'elles ho comentava, no? Diu, home, és que quan ho veu llençar potser era massa d'hora. Diu, els 6 mesos de la primera onada estaven molt cansades, no volien fer res. Diu, però ara? Jo crec que ara potser s'ho prendrien diferent. Potser ara ho agafarien diferent, perquè la difusió, o sigui, ens vam matar difusió. Ja no. Vam fer moltíssima difusió, vam fer rodes de premsa territorialitzades, vam enganxar cartells a tot arreu, però els professionals, com, no?, com comentava una d'elles, en aquell moment potser no estaven per fer un recuperar, potser estaven per dormir 10 hores seguides. Per tant, properes passes, aconseguir que tornin a venir, perquè potser poden tornar a venir, poden fer el quadern, o quan tinguem l'APP
i estem treballant molt perquè realment no volem que sigui l'APP com el quadern, sinó que volem que sigui una APP diferent. Serà costós, però amb això ara ja no tenim tanta pressa, sinó que volem que surti bé. Perquè quan l'APP ha de ser una base, perquè potser podem acabar fent una derivada de l'APP per a escoles, no? O qui sap, potser la podem prescriure, no? Com deia el conseller, sí, com deia la Carmen. No? Al final, no? Com deia, la malaltia es contagia com la salut es contagia. Doncs si aconseguim que un grup d'estudiants es contagiï i digui ens n'anem a fer això de l'APP al Museu de Cerdanyola, en comptes d'anar-nos al parc, imaginem-nos això. No? Quan nosaltres imaginàvem que realment els museus poden ser uns agents de salut, ens ho creiem. Però poden ser els museus com ho poden ser el centre cívic, com ho pot ser el conservatori municipal. I res més. Jo per començar la presentació vaig buscava no? Que recuperar-se. Recuperar-se què vol dir? Recuperar-se. I al final vaig trobar els sinònims, que era una mica l'objectiu que buscàvem al principi de recuperar, no? Que alleugerís, que curés, que guarís, que millorés, posar-se bo, que recobrís, refer-se, remetre, restablir-se, revenir, sanar. I vaig trobar, home, doncs no ho sé, no? Perquè ja ens falta una mica d'avaluació, però crec que estem en el camí de realment que recuperar sigui una eina per tot això que comentem. No sé si vols afegir alguna cosa. Només afegiria aquests propers passos i el que deies de que ha estat una... Ho vam fer molt ràpid, ho vam fer d'una manera que ara si ho haguéssim de fer ho faríem diferent, però la importància era sortir. El que deies també important, no? Que ara ja això passa amb trauma, és a dir, hi ha la onada oculta, que es diu, que és quan un cop ha passat tot, aleshores és quan emergeixen els problemes de salut mental i ara és on pot tenir més sentit. I també gràcies a la Secretaria de Salut Pública, a la Carmen Cabetes, a fer aquest evolutiu pels centres escolars, per la prescripció social, o sigui, veure com pot ser un paraigua l'aplicació que ens permet accedir també al conjunt de ciutadania, també ens permetrà avançar molt amb l'avaluació, perquè el problema que tenim de l'avaluació és sabut, ja ho sabíem, és a dir, quan tu vols que una cosa sigui anònima, precisament per evitar l'estigma de demanar ajuda i que fos una cosa molt automàtica, tens limitacions a l'hora de poder fer un seguiment en aquestes persones. Per tant, aquí ja sabíem que perdríem, però amb l'aplicació ens dona diferents possibilitats. Aleshores, sí que veiem que és com un paraigües el recuperar, que ens serveix per seguir treballant i també ha posat oli a situacions i a dinàmiques de treball amb el servei de museus. Aquí torno a destacar, ja ho ha fet la Sònia, però ho faig jo, el paper de la Janina des del servei de museus, d'unir aquests punts i crec que és una iniciativa molt, molt interessant. I també us convido, per exemple, ara a l'acabar, si algú de vosaltres vol fer l'experiència recuperar o després de dinar, el mostrador d'allà al final, el museu us podrà fer arribar uns quaderns i podreu experimentar també el projecte. I bàsicament ja estaríem. Doncs moltes gràcies a tothom.